Doncs som aquí al Poble Nou, que, a pesar del seu nom, és una de les viles amb més solera del municipi de Barcelona. És el centre, com veieu, d'una activitat intensa de gent, de veïns, comerciants. Bé, és també doncs, el que nosaltres creiem que ha de ser una ciutat, no? Ha de ser convivència, ha de ser moviment, ha de ser llum i ha de ser civisme. Per tant, passejant per aquí, saludant a tota la gent que podem i amb moltes ganes d'ajudar a fer un Poble Nou millor i una Barcelona millor. I ara aquí al Poble Nou doncs, anirem amb les entitats del barri i anirem al concurs de truites. No sé si ens sortirem gaire ben parats, però vaja, batrem els ous com uns endimoniats i intentarem fer una bona truita. Sapigueu que per fer una truita s'han de trencar ous, sabeu això?